Què tal? Seguim aquí a Mollà. Aquest de l'Albert ens ha anat matxacant el sol, el no sé què, embrutats de pols a dintre unes coves, ens ha ben liat. I com que li hem agafat gust, doncs encara ens quedem un programa més aquí dalt. Aquí, diem, ara hem sortit de la cova amb en Quim, perquè avui l'aire condicionat no anava bé. Hosti. No, no gaire. I què anava a dir-te? Ara faré un xiste de prehistòrics. I si a l'Albert, per exemple, no li agradés el fons que tenim ara aquí, i podia posar un cromanyó, i posi un cromanyó, saps com ho vull dir? Molt bona, posi molt bona. El cromanyó. Un cromanyó, saps què vull dir? Com que dinyó, saps aquella gent que explica les coses 3 o 4 vegades? Sebastià, m'entens, un cromanyó, és com aquell que va, saps, sembla aquell que diu, hòstia, saps què vull dir, si no t'agrada allò, foti un cromanyó, com ho vull dir, un cromanyó, un cromanyó, I llavors que reposi i tornen. Llavors, m'has entès o no? Queda clar, no?, que és un cromanyó. Un cromanyó, un cromanyó. Un croma és això que tenen els del temps a darrere, eh? Tenen allà un fons blau, un fons verd. Allò que no encerten mai. I llavors els hi posa les imatges i a vegades la gent es pregunta per què tenen el fons a l'esquena i l'home del temps mira de dret. Perquè tenen un altre... Perquè la informació la té un altre lloc. Ah, exacte, exacte. Oi? Home, n'hi ha algun que també és una mica estràvic, que llavors aquests sí, llavors, no han de mirar cap a l'esquerra, sí. Tenen més vista panoràmica, però bàsicament sí que han de mirar davant per aclarir-se. A vegades posen la mà a un puesto i el mapa se'ls ha mogut. I els dislèxics, noto molt si són dislèxics, també, es posen nerviosos, que dius, hòstia, no és aquesta mà, és l'altra, és aquell és rotllo curiós, de les soles xinesques. Les trampes que es fan a la tele. M'agrada molt aquesta postura que tenim tu i jo de veure com bull l'arròs de la paella. Tio, això no hi valen avui, Et convides a fotre una paella i en comptes d'ajudar, que fots és criticar, vas dient... Vols dir que no hi hauries de tirar una mica més de suc? Això s'enganxa, això s'enganxa, eh que sí? No l'hauríeu de remenar una mica? Remenar una mica. A casa hi tirem els músculos ara. Llavors n'hi ha un que s'avorreix, no sé si vaig un dia, n'hi ha un que s'avorreix i fot així, agafa una pedra i fa així. Pop. Llavors n'hi ha un altre que veu una pedra aquí i s'hi carnissa amb la punta de la sabata. Sí, tothom està mirant la manera d'escaquejar-te. Ah, exacte, sí. Exacte. Porteu-nos una cervesa. Quedarà covat. Tenim set aquí, hòstia, que això fa molta calor, eh? Mira, un arròs encara són 20 minuts i n'hi ha perill de res, però jo he fet xais d'aquests que donen voltes de 6 hores i quan el xai estava fet, ja no volies xai ni volies res, eh? No, volies ja un caraquillo. Cansat, no, ja s'ha torrat com un normal, arri, saps? Normal. Sí, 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 sí. Normal. Ets de paelles, tu, o què? Sí. D'arròs o de carn? Ai, d'arròs. D'arròs o de carn, sí, d'arròs. Però anar bé que hi hagi arròs. De peix. De peix, de peix. Jo sóc més de peix. I sóc molt d'arròs negre. Sí? Sí. I fots ceba a la paella, tu? Jo no, perquè no cuino. Però crec que n'hi posen, sí. O sigui, tu un valencià li dius que fots ceba a la paella és com un català que li dius que el pa amb tomàquet el suques amb pinzell, Però és que la veritat, la paella valenciana no m'agrada. No t'agrada la paella? Tot el carinyo pels valencians, no m'agrada. Això no s'agafa al País Valencià? No, em sembla que no hi arribem pas. Bueno, sí, clar, està penjat als internets, el núvol, no? L'internet ho agafa tothom. S'agafa des d'allà. Si en sent un valencià, no, jo no, bueno, ho respecto molt, més faltaria, però... Tu estàs a favor de que hi hagi gent que pinta el pa amb tomàquet amb un pinzell? Amb un tomàquet, jo... Ho trobo tan horripilant. Jo, sense ganes de... que no se'm malinterpreti, Vull dir, ara no vull... Això que diré no et pensis que... Però si mai arribés a la Catalunya independent... Una persona que foti això, injecció letal, eugenèsia, eutanàsia i tot tres generacions de colla terra. Sí, ho he pensat sempre. Que sí? Però a veure, És que ja aquell, el tomàquet ja es fa ranci allà i tot, a vegades, És que ja és agre. Sí, el tomàquet sí, de pot ja no és el mateix, s'ha de fregir aquell tomàquet. I a més, a vegades t'hi foten un gruix, o amb una cullera. Amb una cullera. Amb una cullera et foten un gruix que fa un dit. Sembla un quitrenat de tomàquet I al pa. I com la torrada aquella de pa de pagès, que dius, si està de pa de pagès estàs de sort, no és aquella xapata que al migdia ja pots segrestar un bony, i en xapates que al migdia pots tallar meló ja, amb aquelles xapates, amb una llesca d'aquelles, Doncs, una llesca d'aquelles torrades, i foten allò a sobre, i ho deixen res, 5 minuts perquè tarden a servir, i ja et ves tubat allò escarós, que sembla que no serveix ni per rejuntar una cova d'aquestes. El coneixien abans, el pa amb tomàquet, aquesta colla de... Em sembla que... Hi havia pa. Bueno, sí, però em sembla que no pujava... Tomàquets no sé si tenien tomàqueres. No, tomàquets és l'escobriment d'Amèrica. Ah, això va ser molt més tard, clar. No, molt més tard. Clar, però llavors que una persona que ho feia malament, per exemple, si feien una obra de teatre i ho feien malament, que els hi tiraven? Pedres, suposo, no? O una destral, d'aquelles de pedra, no? Passa a tirar les eines, els catalans, no sé, vols dir que tirar les eines és una cosa que farien els cromanyons catalans? Jo diria que no, Ui, els cromanyons catalans farien gracieses, Ja veig una destral de sílex amb el nom allà, Sí, que no es perdés, L'estral aquesta que posa, de qui és? Però tampoc eren colles petites, no?
No sé. Molt no repartides, no sé. No sé. Home, amb aquesta fosca tot el dia xingant, devien ser bastants, eh? Però no sí? No sé. Bueno, no sé. Ho feien també, això? Home, sí. Dins les coves, sí. Clar, és que no tenien res més a fer, com aquell que diu. Si no tens Netflix, què has de fer? Sí, clar. I abans no hi era Netflix, no. Canal Plus tampoc. No hi havia ni carta d'ajuste, no hi havia. No. Bueno, no ho sé. El Poblat, ja... Veniu, ja ho deixem aquí. Veniu, no? Que és molt maco. Veniu a veure, sí, de veritat. Ho tenen molt bé, això. Val la pena, ho tenen molt ben arreglat. Estem molt contents de que haver estat uns quants programes aquí dalt. Hi ha moltes troballes. Això és una cosa que volia dir, també. Hi ha moltes troballes. S'han fet moltes troballes. Nosaltres no hem trobellat res, però... Però bueno, sí, hi ha troballes, sí. Sempre troben alguna cosa. Hi ha uns... Bueno, ja me'n vaig. Sí? Sí. Va. Això no s'ho mira quasi ningú. Adéu.